Formació ocupacional en sectors emergents. Gestor de magatzem. Aquest curs té com a objectiu formar els alumnes en l'àmbit de l'emmagatzematge i la logística, així com en tots els processos que se'n deriven. Els participants han pogut obtenir el carnet de carretoner i han rebut formació bàsica i específica en prevenció de riscos laborals. Anglès d'atenció al públic. Aquesta acció formativa té com a finalitat l'adquisició d'habilitats comunicatives per resoldre de forma correcta i fluida les situacions d'atenció al client en llengua anglesa. La metodologia de treball ha estat fonamentalment pràctica, amb l'objectiu de desenvolupar processos de comprensió i expressió tant a nivell oral com escrit. Ser en atur, per no gaire sort, i vaig rebre una carta al Bob Borion, em van dir que si volia que m'apuntés als cursos de formació, que hauria de venir aquí, vaig semblar una fitxa i em van dir que seleccionés tres cursos. Perquè clar, parlar en anglès el primer dia, quan fa tant temps que no en parles, la veritat és que ha sigut molt gratificant. A més, el professor ha tingut molta paciència i ens hem fet un fart de riure. És un dels millors cursos que he fet. Instal·lador de sistemes fotovoltaics i eòlics. L'objectiu del curs és formar professionals en l'àmbit de les energies renovables, aprenent a fer instal·lacions d'electrificació autònoma, mitjançant sistemes d'energia solar fotovoltaica i eòlica de petita potència connectant panells, aerogeneradors, bateries, control i elements de consum. Cuiner, cuinera. El curs té com a objectiu l'elaboració de plats segons les necessitats i les característiques dels clients. El programa formatiu contempla diversos mòduls, com per exemple organitzar i desenvolupar les activitats relacionades amb la preparació i posar a punt de la seva àrea de treball, materials, eines, estris, matèries primeres i productes. I s'ha vetllat també per tenir cura de la conservació dels aliments i de la seva presentació, tot tenint en compte les normes de seguretat, higiene i qualitat mediambiental. Curs conductores d'autobús. L'objectiu d'aquest curs ha estat formar dones en una ocupació on es troben subrepresentades, com és concretament la professió de conductores d'autobús. A través d'un itinerari personalitzat, les alumnes han obtingut el permís D de conducció després de superar les proves oficials que regula la Direcció General de Trànsit. Així mateix, han après primers auxilis, atenció al client, seguretat i higiene en el treball, visió de gènere i coneixement del sector. Un curso que hay que valorarlo, hay que aprovecharlo, porque no cualquier persona tiene esta oportunidad y bueno, que no es un simple curso en el cual te han dado un carnet, sino que te han preparado para ser una buena conductora,
a nivel al tratar con la gente y mostrar empatía y mostrar cosas que hay que mostrar con las personas, porque no es solamente conducir, sino con tratar con las personas. Me he sentido muy realizada, me han formado en muchísimas cosas, he aprendido mucho, no solo me he sacado el carnet, he aprendido muchas cosas, en convivencia con compañeras, en animarnos unas a otras, porque podemos con el autobús, porque no es tan grande como parece. You're simply-